Nya, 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 nya. Nya, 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 nya. Ui, quants nens! Ai, que m'heu vingut a veure! Ai, que contenta que estic! Hola, us en recordeu de mi? Soc la iaia Felissa, sí, sí, jo sóc molt feliça. M'agrada viure a la muntanya. Ai, vaig a seure aquí. Ara Ara estava recordant una cançó que jugava, una cançó que feia jo quan era petita. Sí, sí, sí. Doncs aquesta cançó... Ai, mira, aquí hi ha la Carme. Hola, Felissa. Hola, nens, aquí estic, sí. Doncs jo te l'ensenyaré tu perquè te'ls ensenyis amb ells. Vale. Que ens la pots cantar una vegada, la cançó. Oh, i tant. Mireu, la cançó diu així. Pim, pam, conillam, de la terra de l'aram, la cistella ballestera, quantes banyes hi ha al darrere? Ui, iaia, aquesta cançó diu paraules molt estranyes, Em sembla que els nens no ho han sentit mai. Home, sí. Pim, pam, conillam. Bueno, això sí. A veure, nens, repetim això. Pim, pam, conillam. Perquè al camp hi ha un conill, sí. I ara diu, de la terra de l'aram. De la terra de l'aram. Això és el camp, la terra de l'aram, perquè s'havia de llaurar el camp, hi havia, es diu així, de la terra de l'aram. Vale, doncs de la terra de l'aram. I després ve la cistella ballestera. A veure, torneu a dir. La cistella ballestera. Què vol dir ballestera? Doncs és una cistella on guardàvem totes les eines, que teníem punxes. Bueno, aquestes no, les agulles de fer mitja no, perquè es feien molt bé. Però allà hi guardàvem el punxonet. És com un dit, el punxonet. Com un dit que servia per fer forats a la terra. I llavors hi plantàvem els enciams, els pèsols, i fèiem el forat i ficàvem la llavor, el punxonet. Sí, i els nens han d'aprendre a fer el punxonet i fer-lo a l'esquena. I veuràs, fes-me el punxonet a l'esquena. A veure, l'esquena i fem el punxonet. Els nens heu de buscar algú a casa que jugui amb vosaltres, un germà, el pare, la mare, qui sigui, i li feu el punxonet a l'esquena. Feu pràctiques. I que us ho facin a vosaltres també, que us facin el punxonet a l'esquena. Molt bé. Després de la cistella ballestera, ballestera vol dir que hi ha moltes punxes. Què més tenim al camp que hi haguin punxes? Doncs necessitem unes tisores. Les tisores són necessàries per tallar moltes coses al camp. I es fan així, amb 2 dits, i obrint i tancant. Clic, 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 clic. Fes-m'ho a l'esquena, a veure. Ai, quines pessigolles, quines pessigolles que em fas. M'agrada això, m'agrada, sí. Les tisores. Molt bé, ja tenim el punxonet i també tenim les tisores. Així, molt bé. Doncs ara què més tenim? També hi tenim el rasclet. El rasclet va molt bé, és necessari per l'hort el rasclet. El rasclet el fareu en tots els dits de la mà, així rodonets, i rascarem l'esquena. El rasclet. Ai, com m'agrada. A veure, rasquem l'esquena, el rasclet. Molt bé. Què més tenim? El punxonet, les tisores, el rasclet i el martellet. No té molta punxa, però és necessari. Aquí m'ho fas amb el puny tancat i em piques l'esquena. Així, el martellet. No em piquis fort, que jo soc molt gran. Vale. Va, fuixet aquí. El martellet. Oi, m'agrada, Quin massatge. Bueno, no et passis. Vale. El martellet. I me'n falta un, Ai, sí, me'n falta un. La memòria, a veure, el punxonet, les tisoretes... Sí! Molt essencial. El ganivet. Per tallar el ganivet, quan vas a collir, necessites un ganivet per tallar, si no faries molt bé la planta. Doncs el ganivet amb la mà plana. Així? No, dreta. Així. Vale. I ara fregues. A veure, fes-m'ho a l'esquena, fes-m'ho. Fes-m'ho a la part, als ronyons, que m'agrada molt. A veure, aquí els ronyons. Xic. Oi, sí. Oi, així. Oi, molt bé.
Doncs ara el joc és el següent. Jo em poso així i tu vas picant-me l'esquena mentre cantem la cançó. Vale, preparats? Ho farem unes quantes vegades i us anireu aprenent la cançó. Vale, vinga. Un i... Pim, pam, conillam, de la terra de l'aram, la cistella ballestera, quantes banyes hi ha al darrere? Això de quantes banyes hi ha al darrere és quan hem de fer les banyes que vulguem i la iaia ho ha d'endevinar. No miris. Ai, vale. Ara li fem... Arrasclet! Sí! Va, m'hi torno a posar. Ara s'hi torna a posar. I ho tornem a fer. Va, comencem. Un i... Pim, pam, conillam, de la terra de l'aram, la cistella ballestera, quantes banyes hi ha al darrere? El punxonet! No, torna-t'hi a posar. Les tisores! Sí! Va, ho tornem a fer una altra vegada? Sí! Vinga, som-hi. Una altra vegada. Un i... Pim, pam, conillam, de la terra de l'aram, la cistella ballestera, quantes banyes hi ha al darrere? El ganivet! Molt bé! Va, una altra vegada. Som-hi. Pim, pam, conillam, de la terra de l'aram, la cistella ballestera, quantes banyes hi ha al darrere? Ai! El punxonet aquest m'agrada molt! Ai, quin joc més divertit, Després ara podeu fer-ho que canviem cada vegada. Jo em poso d'esquena i tu em piques a mi, però a mi no em va gaire bé de fer. Res, doncs espero que us agradi molt aquest joc i que us ajudi a entretenir-vos amb aquests dies que fa aquest solet i ens hem de quedar tancats a casa, Casa amb l'olla... Bueno, ja falta poquet. Si canteu molt, us ho passareu molt bé i el temps passa volant. Adeu!